com dèiem, ja els havia demanat a l'estat espanyol al Consell d'Europa, ja els hi han dit a tots els estats europeus que no poden accedir als nostres líders per aquest delicte, que no existeix en democràcies comparades, i per tant, efectivament, era fruit de madura que caigués aquesta derogació. El que efectivament no pot ser és que per aquesta porta del darrere se'ns intenti enganyar, se'ns intenti colar, i de vegades amb les connivències del nostre propi govern, en aquest cas, per exemple, venent-lo com un triomfalisme amb d'altres formes de repressió, perquè hem patit molta de repressió. I aquí hi ha hagut gent avui que han parlat precisament d'això, i gent que es veurien directament afectades amb aquesta pujada dels anys mínims de pena per aquests desordres públics. Com sabeu, que ara és d'un any, passa amb la nova proposta a 3 anys, de manera que no es pot suspendre l'execució de l'entrada en presó, que és sempre per sota de 2 anys. Per tant, totes aquestes anar incrementant aquesta pena, perquè ja dic, també amb el fet de posar sobre la taula aquesta multitud idònia per crear desordres públics, aquesta inhabilitació per quan hi hagi aquesta multitud idònia, aquestes persones que puguin organitzar aquesta conspiració i proposta i convocació per aquesta multitud. Totes aquestes accions, en realitat, ja ho han dit clarament la ministra Calvi, que van expressament a penalitzar els fets d'octubre i, per tant,